Sí, ties. La Gina ja bufa. Gina... No em gravis. Albert... Patxu... Bon dia. Avui ens ha costat molt llevar-nos, la veritat. Ens havíem d'haver llevat a les 8 i jo crec que el primer que s'ha llevat ha sigut la Gina i jo, a la vegada. I devien ser i quart, o alguna cosa així, i 20. Estem acabant d'esmorzar i ara ens hem de fer els entrepans, netejar tot el pis, les motxilles, vull dir... No sé com ho veieu. S'ha de plegar tot això, tirar coses, netejar... Vull dir que ens veiem de camí a la ruta. Ja hem sortit del pis, l'hem deixat net i hem tirat bastures i tot. I res, ara estem esperant que el Chinito vingui amb el cotxe i res, a deixar les maletes al cotxe, a tornar els claus i ja direcció a Tristany, no? A veure què podem fer a la ruta, perquè aquí fa més o menys el mateix temps que ahir, a veure, està una hora de lluny d'aquí, per tant, el temps serà diferent, suposo, però tampoc anem molt bé de temps, vull dir, no sé si podrem fer el cim de Tristaina, però almenys intentarem l'estany, el mirador solar i l'estany de més amunt, a mínim això. A veure què tal. I això. No! Aquí estem, ja hem arribat al pàrquing d'Ordino. El problema és que, com que hem arribat tard, bastant tard, no et deixen pujar més i estem 4 quilòmetres més avall on havíem de... 4 quilòmetres de gratis. Però això, que estem 4 quilòmetres més avall, per tant, farem 4 quilòmetres de més, el que fa pinta que no farem el pic. Bueno, anem caminant i una mica sobre la marxa. Fot calor, Fot un sol que flipes. Però bueno, les vistes molt maques, Tot. A veure, amb càmera no ho sembla, però això és un pujadot que flipes. Però bueno, és això o fer moltes coses per carretera. Jo crec que és millor això. No sé la Gina què opina. És que no s'apreciarà la càmera. No s'aprecia. Sembla que sí, mira, sembla que sigui res. Però no. Lo que se viene. Però bueno, chill. Anar fent a poc es fa tot. Allà ho tenim. A puta! Quilòmetre 2,7. Acabem d'arribar a la primera panoràmica d'aquesta ruta. De moment, tot pujada, bastant d'orilla, però es pot fer a poc. Aquí tenim la vista. Seguim pujant, que es fa tard. I hauríem d'arribar almenys al mirador solar a l'hora de dinar. I són les 12, més o menys. Les 12 i quart. Ara sí, hem arribat a la primera parada d'aquesta ruta. 2.500 metres d'altura. L'estany de Creusans. Ara mateix és el quilòmetre 3,1. I mira, podeu veure aquí el telecadira, on la gent paga per pujar cap amunt sense cansar-se. Però res, nosaltres fent esport del bo, alta muntanya. I aquí, primer estany. Estany de Creusans. 2.500 metres. Les vistes des d'aquí. Ben
maques. Hi ha gent pescant o no sé què està fent, llavors dinant del chill i res, nosaltres anirem pujant, suposo. Estem a punt d'arribar a on els deixen tots amb el telecadira. Ara no sé ni quina altura estem ni res, però miro. 2.800 i tenim aquí a la gent. Mentida, crec que no és 2.800. 2.522. Allà hi ha el mirador solar i aquí dalt els deixen amb el telesilla, diria. Estem molt a prop de dalt de tot i hem arribat a un punt d'informació on tenim un cartell amb tots els pics visibles. Aquí els veieu. Aquí estan tots els pics visibles. Sí. Hem arribat al mirador solar. Oh. És xulo. Llàstima que està una mica embullat. I molta gent. Ja estem a dalt, no es veu gaire cosa, però molt xulo, la veritat. Fa llull. No, aquí quan hi ha sol... Una cosa al terra aquest es mou, eh? Sí. S'il·lumina això, representa tot. Clar, això són les hores. Ara s'ha espejat una mica i ja es veu alguna cosa. Estem a la Top. d'Espanya. No. No. Maco, la veritat, és curiós. Sí, és veritat que sí. El que està passant. Segur que no es veu una merda. Em fa llull treure la càmera perquè això es mou bastant, la veritat. Però mira, és raro, eh? Mira, estan aquells allà. I hi ha muntanya. Bueno, ara torna a haver-hi boira i no es veu una merda, però... Per tot el mirador ens ficarem per aquí a menjar-nos a mig bocata, que són la 1, i més avall ens menjarem l'altra. A comer... Aquestes eren els veies, no? Prime absolut. I quedaven com 5 mesos de la competició. Ara ja baixem. A veure si podem anar... O sigui, en comptes d'anar al pic anirem cap als estanys a veure si trobem el trencall. És xinito? No, sí, abans hi havia bifurcació i hi havia estany. Vale, perfecte. En teoria. En teoria. O el de cartell és un trou. Bueno, ara ens toca baixar. Hòstia puta, jo crec que és pitjor baixar que pujar, eh? Sí. Aquí cauré, algú cau i algú rebenta. Oye, aquí. Sí, toquem fusta. I... que sigui el lleu. Ja no caiguis, eh? Baixem i ja està ara super despejat allà dalt. Quan pugem, vinga, amb boira. I ara que baixem, res. Jo flipo. Ara sí que ja ens hem desviat i estem anant en direcció als estanys. A veure, diu que el primer està a mitja hora, el segon a 40 minuts. Aquí tenim una fita i ens trobem ara mateix aquí. Allà ja es veu una miqueta un, i estem a baix del mirador solar.
Ui, que caig. Ja estem arribant als estanys. Ja hem acabat la baixada forta, ara és anar fent zigazagues. Chinito ens està guiant, quin perill. I, bueno, ja veieu aquí l'estany del mig, l'estany de més amunt, i allà queda l'estany primer. I res, en res arribem. Iepa! Ja hi som. L'estany del mig és aquest. Aquest és típic vídeo, t'ho juro, aquest pla així, és típic vídeo... Diga dona que mor els... No, que amor, no! Una cosa, Albert. Anava a dir típic vídeo que ensenyes als teus fills al cap de molts anys, saps? I no, i la pel·li del Dels TV3, que moments. mor la mare al principi. Ja té. Del mig. Algo del medi. No. I si no m'estima, la gent que fa vídeos pels seus fills. fa també. Bueno, doncs això, pels nostres fills del futur. Va, envia un missatge. Potser això ja no ho poden veure per la contaminació. Ah, vols dir la muntanya? Pensava que deies el vídeo, tio. Dic, per què no poden veure el vídeo? Pues això, no sé què dir. Avui és 22, no? 22 d'agost del 2025. I què? Estem a Andorra, al llac de més amunt, al llac del mig, Que està quasi a França. Bistaina, quasi a França, Quasi, però no. Recordeu, nens, no viviendo nuestra mejor vida. Podries dir que ets feliç? Sí. Oh. Roger, ai, Roger, ja està, Pues aquesta és la vostra mare. Era. Ara ja no. O sigui, encara és la vostra mare, però... Com? Sí, és la vostra mare, Però vull dir... Serà, però era. O sigui, no, és. Quan me diguin És això, com era la vostra mare. Exacte. Què diuen? Certes coses, Ja no pot ser. O sí. ja està. Pues fes una claqueta. Com una claqueta. Una claqueta. Corden. De Corden. Anant al llac de més amunt, Vale. que està a dalt del mig. Pensava que anaves a dir més amunt, tio. Que està més amunt, cabron. Bueno, doncs com bé ha dit l'Albert, estem anant cap a l'estany de més amunt. Estem... Per què riu, tio? Bueno, estem anant cap a l'estany de més amunt, quilòmetre 7 de la ruta, i ara mateix estem a uns 2.300 metres d'altura. La gent s'està rient i no sabem de què. Ens hem desviat i estem... Pujant al mirador. Joder, hòstia. No... Ens han mirat aquells dos. Com el Paribé. En fi, Però no passa res. era per tenir un clip d'humor entremig de tanta serietat. És el que té ser creadors de contingut. Hi som. L'estany de més amunt. Com podeu veure, entremig de moltes muntanyes. I allà tenim un pont posto, que està xulo. I res. Allà hi havia el mirador, que no es veu. I ara suposo que ens sabrem aquí 2 minutets. Problemes, assegut en una pedra. I aquí l'altre. No, quin mal. Solució. Fatxo, no sé com pots, eh? Que fa una pinta. Amb allò tan endins. Fot una punxa. Ah! És seient. És ahí. Ah! Això dic que saltarà d'aquí. Jo crec que rebota se'n va l'aigua. Vinga, va. Rebota se'n va l'aigua. 2, 3. Uf. Uf. Ho he vist patir, Molt bé, Albert. Digues alguna cosa. Ai, fes alguna cosa.
Ja estem de baixada per l'altra banda, des d'allà més amunt, i ara estem anant cap a l'estany del mig, que és el que heu vist abans. Però des de l'altra banda que donarem la volta i seguirem ja rectes per anar cap al primer estany. I aquí els tenim. Cap al primer estany i cap a l'estació, ja. Sí. Me fa un pensa. Vull dir... Sí que tenim 3 hores encara de cotxe per arribar fins a Súria City i ara mateix són les 3:30. Així que andiamo. A l'estany del mig té un altre pont. Què anem, per aquella banda o per aquí? Pues aquí es veu que hi ha una font, aquí mateix, i té pinta que està boníssima. Hòstia, sí, la veritat. Aquí tenim la font. Delicious. Hola, ja estem. Ja heu retat l'estany del mig? No, El primer. Alçada de 2.100 metres. Sí? I ja està, ja estem de tornada cap a... 2000, sí. Sí. 2236. Ja estem de baixada cap al pàrquing, vull dir, chill. Contemplem. Cilindrina. Esta és mi casa, eh? Ara sí que sí, estem de baixada. No sabem si aquest camí va baix, esperem que sí, o sigui, deduïm que sí, però no... Baixa, però no tenim assegurat res. I, hòsties, i res, aquí estem baixant. És això que va fent així. I allà tenim el cotxe, aquell pàrquing. Que abans hem pujat per aquí. I ara aquí estem baixant. Sí, això va fent així, tot el rato. Suposo. Ah, sí, és a les essos aquestes. Bueno, chill. Bo, vaya cascadota, chaval. ¿Qué cojones? A ver. Aquí ja no. La puta. Que guapo. A l'Albert li acaba de passar una cosa que us ha d'explicar, per tant. Hi havia un trosset així, un caminet, ple de fang, amb pedres així pel mig. Total, que anàvem així una mica ràpid, hi havia una família que ens ha deixat passar. Total, que xapo la pedra, no com ha sigut? No, que aquest xavat una pedra al costat. Jo no ho he vist. O sigui, jo t'he vist ja d'esquena a la pedra. Bueno, aquest xavat com una pedra al costat, he relliscat i els he caigut com d'esquena. Ui, Amb la pedra que hi havia al mig, i he hagut com de fer, en plan de fer amb abdominals, perquè si m'anava enrere m'anava un vessat de fang que frio. Jo he vist l'Albert. O sigui, jo he escoltat, bum, em giro i veig l'Albert d'esquena amb una pedra amb un precipici al darrere, que arriba a caure. I es fot en un vessal de fang però heavy, allà fotent una força abdominals per no caure. Ha sigut espectacular, molt graciós. Però res, al final ha sigut salvada. Salvada èpica. Està net i tot, vull dir, no... No ha passat res, vull dir. No. Però bueno, ara sí, de baixada ja. Esperem que aquest camí surti al pàrquing i pues fin del miniviaje aquest, la veritat. Sí! Llegamos! Sí! Camí normal i literalment aquell cotxe d'allà, aquest cotxe és el del xinès. Ja ho tindríem això. Ruta feta. Gina. Vale. Chavales, jo tenia pensat de despedir el clip, el vlog, aquí al cotxe, però literalment són les 6:15 i encara estem fent cua per sortir d'Andorra. A la duana estem. I és que quant rato portem aquí de cua? Una hora i mitja? No, què tal? Una hora sí. Una hora sí. No, a les 17:17 que hem fet això, estàvem a Andorra a la Vella, en plan, no, a Andorra Escaldes, a la Vella Carlemany. A les 5:15. Pues imagineu-vos, portem com una hora aquí i ara estàvem pensant, ara imagina't que a més ens fan parar perquè tenim uns caretos aquí i anem que, que sobre ens fan parar i ens fan treure tot el que tenim al darrere, que tenim de tot, Patxo, de tot. De tot! Ginés, com estàs? Com vas? Vale. Menos mal que el nostre conductor és un tio chill de cojones, perquè si no... Ja.
Ja t'emparava a Parem, després. Ja, perquè deu tenir el xino el bessó a Cuenca i de tan membrada. Però bueno, a veure, esperem sortir vius, bueno, vius segur, però que no ens parin. I sortir d'aquí poc de la duana perquè encara no es veu. Esperem arribar abans de... Tu ve de gravat, les 9, les 10. Sí, 6, 7, 8... molt. Sí, abans de les 9. I ara diuen que fa olor cremat. No, que s'ha cremat el Patxo. ¿Qué estamos haciendo? Quants dies portem? Tu espera perquè deixin passar, tio. No, el que ho he dit, ens han parat, bro. Puta, tio. És que estava claríssim. Tira ara. Tira. El tio que... Ja ho he escoltat. Per rotar per la muntanya. En català, el Ferran en català, el guàrdia civil. Ja està bé. No, sí, com ha de ser. Hòstia puta. M'ha de baix, dic, sorry. Sí, i què M'ha t'ha dit, dit? vale. Sí. Dic, Manresa, diu, vale. Ah, estic Manresa. Perquè m'ha dit, vale, dic, doncs Manresa, diu, vale. Sí, però és... És que això es passa per riure, tio. Ja, ha sigut per allà. Però jo què he dit? Tu has rigut, bro. Però a mi no em veu, ha rigut el xino, tio. Però a veure, no podem ser feliços o què? Jo no rigut. És que clar, No, aquest poli no opina. algo de alcohol, no sé què. I nosaltres, cabrón. Alcohol, tabaco... Si són les 6 de la tarda, i com que alcohol? Al cap de 20 segons, algo de alcohol, tabaco... Pensem comprar molt. No, i el maletero m'ha dit, però m'ha mirat fixament i jo, vale. Jo m'estava rient, No vaig ensenyar res. S'ha dit. Hòstia, que bo, tio. Estava claríssim, claríssim, però molt clar. Però és que no parava ningú, de davant. Buah, jo crec que ha Però vist no, però ens han vist joves... Sí. Tabaco, alcohol. joves rient-nos. És que clar. És que era alcohòlica de fumar. A més ho fem cap. Segur que s'ha sorprès que li contestessis en català bé, en plan que li contestessis a... Hola, resistallista. Sí, no. Bro, baixa la calor. Està al mínim. Però què collons, ja per què fa calor? No. Què t'anava a dir? Jo crec que ha obert el maletero i ho ha vist tan patata morena. Vale. Ha tret una, ja he vist una ampolla d'aigua i el teu joc dels trens. No! Dic, buah, Què? ha tret una i ha palpat, ha fet així, era tot tou. Vaig, dos blancos. Haver tret la basura, tio. I li dic, ¿te vienes? No li has dit, no tengo sitio en el cotxe. Ai, bueno, en fi. Pues ja està, ara ja hem sortit de la frontera, ja estem a Espanya. I bueno, ara trauré aquest clip per d'esto i més tard ja farem la despedida. Carreteres espanyoles. Hòstia puta, és que estava tan clar que ens pararíem, però tan clar. Chavales! Que yo sé que la sonrisa que se dibuja en mi cara queda con la brisa que abanica tu mirada. Es tan deprisa, tan extraña, con la camisa. Como camarón. Tú me rompes las entrañas, me trepas como una araña. En una habitación, una mañana. Ahora está empapada. Bro, vaya te mato. Sempre estic content. Tots els socialistes. Nova York, sempre estic content. Nit és de dia, com si es fa de nit. Sempre que jo vull. Al fons del mar. És nostàlgica, aquesta cançó. No sé, quin moll té. Ui, No poso el és molt mort. La puta. aquí és la cançó. El aspirador. Toca en el baix. Què és això? La puta. Massa hard, No, Cooking! Patxo!
S'acaba el vlog, s'acaba la sèrie d'aquest viatge tan ràpid per Andorra. Només dir que moltes gràcies a la gent que m'acompanya, a la gent que ho està veient. Ens veiem en un futur i recordeu, som molt joves, sortiu al carrer, disfruteu i viviu, que la vida és molt curta i no sereu tan joves com ho sou ara. Així que sortiu als carrers i viviu la vida. Vamos! Sabía que ibas a volver, porque el mundo lo sabe, que tú querías conocer. Quizás se me hizo tarde, no estás sola, no estás sola. Corre, no cruces la puerta y vuelve a por mí. Iban recorriendo los bares. No me mires, no me mates, por querer esconderme en la nieve en los valles, por querer esconderme lejos de Ciudad Adés. Sabía que ibas a volver, porque el mundo lo sabe, que tú querías conocer. Quizás se me hizo tarde, no estás sola, no estás sola. Corre, no cruces la puerta y vuelve. Vuelve ya, que no quiero verte sola caminar. Vuelve ya, que sin ti no puedo. Sabía que ibas a volver, porque el mundo lo sabe. Sabía que ibas a volver, quizás se me hizo tarde. Sabía que ibas a volver, aún no es tarde, lo sabes. Sabía que ibas a volver, quizás se me ha hecho tarde.